No ho hauria fet sense l'exigència moral que qualsevol líder ha de tenir com a divisa. Per mi, el teu llegat és importantíssim. Doncs home, no te'l carreguis, el meu llegat. President. Sí. Per Convergència i Unió! I visca Catalunya! Què passa? És sobre els comptes corrents a Andorra. Tenen molta informació. Mare, tu també hi surts als papers. Molt bé. Doncs ara anem a fer el que toca. El partit ha de donar suport al pare, però deixem clar que no té res a veure amb aquests diners. Con la unidad de España no se juega. ¿Tú sabes cuánta gente en Cataluña tiene el dinero en Andorra? Pero no se llaman Puyol. No els he ensenyat res més que la meva dèria per Catalunya. I pel poder. De sobte, enmig del camí, pots acabar no sabent si l'ambició serveix al país o el país serveix l'ambició. Sóc el fill de president, sóc el rei del mambo. Se te acabó el chollo, Jordi. Jorge Pujol Soler. Sí, sé jo. Tothom sap d'on venen. És per això que el partit ens ha d'ajudar. Doncs calla! No penso dir ni mitja mentida per protegir-te a tu o als teus fills. Ara meva fotreu en l'aire tot el que hem aconseguit, la meva obra de govern. Guarda els sermons per tu mateix. Jordi! Deberé recordarles que todos podemos salir perdiendo. Estás amenazando a la corona. Divendres Pujol va reconèixer públicament haver comès frau fiscal. He fet coses mal fetes. I he deixat que es facin coses mal fetes.